plumas te construyen unos brazos invisibles, unas manos tendras, una boca y unos labios etéreos, largos que arriben fins a todos los que están solos, los que tienen por, los que gemeguen. M'esté construint uns llargs braços que travessin l'oceà i vagin del nord al sud, de l'est a l'oest, que forguin fins als racons del Raval, fins les escletxes de cada llar. Per poder abraçar-nos, per acompanyar-nos.